Hola bonics i boniques, avui anem a aprendre les palatals sordes, que són les que utilitzem la X i la TX per a representar-les. En el primer cas, a la X, la utilitzarem a començament de paraula, com per exemple en xiular, o també la podem utilitzar darrere de consonant, com és el cas de punxa. Per altra banda, tenim la TX. La TX se pot utilitzar entre vocals, preferentment la E i la I, com per exemple en petxina. I per altra banda, tenim que també es pot utilitzar a final de paraula, com per exemple despatx. Una cosa essencial de les palatals sordes és que n'hi ha dues anotacions que hem de saber. En el primer cas és que no és el mateix eixir que examen, perquè el so que fem en el primer és molt suau, eixir, i en examen és com una KS. I per últim, a final de paraula podem utilitzar també la terminació IG, com per exemple en boig. Moltes gràcies!